Jo sóc Àfrica. Jo sóc l'Isma. Som Any Zero i això és Música Secreta. Oh yeah! Isma, per què fas cançons? Jolín, sí que és difícil, sí. Una altra cosa, que donés més pasta. Sí, podria ser alguna més profitós, no? Que deia la mare, podries fer alguna més profitós, noi. Home, en Zero t'has estrenat molt com a poeta i com a escriptor, perquè eres més la part instrumental, la que et sortia de natural, i ara has fet un esforç molt xulo. Com a lletrista, sí, que la veritat és que, bueno, m'ha agradat l'intent i crec que el resultat ha estat bé, ha estat bo. Parlem de sentiments i de temps viscuts i amors, desamors, records dels amics que ja no hi són. No intentes alliçonar ningú, però sí que és cert que tu dones i la gent el rep, i com ho rep cadascú interpreta. I pot ser que hi hagi gent que interpreti coses que tu no has dit directament, perquè per això hi ha la llibertat d'expressar i de rebre i d'interpretar el que tu vulguis. Sí, aquesta és una altra. Igual tu vols dir una cosa amb la lletra i amb la música que estàs fent i igual la gent ho rep amb un sentit que no té per què ser l'original. El que tu pensaves, sí. Vaig fer el primer crit i veig la porta tancada i ferma, no tinc clau per obrir. Espera el temps en un sol instant i no sento la pluja que em va mullar. I les finestres que guarden pols, les dels nostres destins, i les llambordes que encara es queixen amb un plor indefinit. Espera el temps en un sol instant i no sento la pluja que em va mullar. Envellits, veig la imatge del teu cos brillant i veig les ales del vestit que adueixen el teu cos. Et sento bé, sempre, sempre m'acompanyaràs. Et sento a prop, sempre al meu costat. En un sol instant i no sento la pluja que em va mullar. Darrere els vidres envellits veig la imatge del teu cos brillant i veig les ales del vestit que cobreixen el teu cos. Sempre, sempre m'acompanyaràs. Et sento a prop, sempre al meu costat. Sempre al meu costat, sí. Sempre al meu costat.
Jo faig música, m'agrada, la combino amb la feina i em sento molt bé quan la faig i molt afortunada de seguir-la fent a l'edat que tinc. No, nosaltres ho fem per passió i perquè ens agrada i ho hem fet sempre I mentre la veu aguanti i les idees surtin. Anirem fent, exacte. Però professionals de la música nosaltres no ho som. No ho som. No ho som en el sentit que no vivim del... Però ens sentim músics com qualsevol altre, això sí que per descomptat. Sí, és que a vegades ens passa això, que quan penses, ets músic, pensem en que músic vol dir viure de la música, no? Sí, I potser aquí és on ens equivoquem. Sí. Deixa volar per l'univers la teva ment. Deixa portar pels sentiments. Aire, cor al vent, confident, nits d'estiu d'argent. Ei, esos coros, molt bé. Em feia molta il·lusió tornar a treballar amb l'Àfrica perquè feia molts anys que no fèiem res junts i, home, o sigui que va ser tot una miqueta una conjugació, no? D'anar primer les cançons, després anar buscant, a veure quin en d'allò, comentar-li a l'Àfrica, que l'Àfrica ho veiés clar, que s'hi trobés a gust, les cançons les vam anar modificant una miqueta sobre... Jo primer vaig dir que no. Primer vaig dir una. Sabia que ho diria, que era la cançó de la mare. I després, perquè m'agradava la idea de que fos diferents mesos, diferents veus, però llavors sí que és cert que a poc em vaig engrescar, em va enamorar el projecte i la gent amb qui feies el projecte. La gent que també feia molts anys que no estàvem junts. És bàsic, vamos, amb la gent que ens hem ajuntat és bàsic perquè això funcioni. I en aquell moment el que m'omplia era tant les cançons com amb la gent amb qui ho anàvem a compartir. Llavors sí que ja es va anar fent un vestit a mida. I aleshores, per això, ara ell és el qui ha mogut tot el motor, en Jordi li ha posat la vela i jo he posat la veu. Sí. I a l'embriaguesa turba el pensar que res no entens si no sols tendresa. Davant ta bellesa s'arborà el meu cor. Del tot és apresa la cerca d'amor. Davant ta bellesa s'arborà el meu cor. Del tot és apresa la cerca d'amor. Per nosaltres no té, ni un principi ni un fi, anem fent via, no? Anem vivint els projectes que anem fent, avui surt aquest, demà surt un altre, encara, per sort, anem tenint idees i projectes, no sé dir-te si estem al gener, al juny o al desembre. Jo em sento personalment en un punt molt bo, perquè em sento en un punt relaxat, que no vull demostrar res. No tenim pressions de res. No tinc pressions, jo faig el que faig perquè m'agrada. Evidentment he arribat aquí perquè tinc la motxilla plena de moltes coses i en aquests moments sí que potser tenia més pressions i més... I ara estic en un moment en què jo vinc a tocar per passar-m'ho bé i penso que és un bon moment. Sí, perquè si ho fas per passar-t'ho bé, com ho fem nosaltres, també es transmet de cara al públic també això, no? Les no pressions, I l'experiència. L'experiència que has anat acumulant i tot això. Home, sí que tenim un bagatge, lògicament, no estem al principi de la nostra carrera musical, ni molt menys. Ni al final. Però no estem al final, tampoc, això està clar. Un terme... Què, al juny? Suspens. Al juny? A mig any. Al juny. Estaríem al juny. Sí, que a més fa caloreta, és més guai. O l'agost, com a molt, Estiuet. Entre juny i agost. Fas goig de blau o de groc,
som perfectes, som de carn i os. A veure, fas goig de blau o de groc, fas goig de carn i os, fas goig de lluny o de prop, fas goig de carn i os. Som feliç de ser de carn i os. Som calumniat. Doncs un concert d'any zero, clar, com que el concepte són 12 mesos, 12 cançons, anem passant pels mesos dels anys, i al principi els fèiem desordenats, els mesos. Però després vam dir que no, que ho faríem naturals, o sigui que Era més fàcil recordar-se. era més fàcil recordar-se'n. Perquè deies, ostres, ara quin més bé? Clar, estem a juny, juliol, ara després novembre, ara després no sé què. A veure, és un transcurs del temps. El concert d'any zero és això, és anar explicant vivències que poden passar al febrer, poden passar al novembre i al desembre i durant l'any, vaja. Sí que va La idea relacionat és- al concepte d'anys, Exacte, això sí. La idea és 12 mesos, de tornar a començar i des de Exacte. zero i de... com diem sempre, desembre, que és l'última cançó, és la que tanca el concert i la que et dona sentit a tot el concert, en certa manera. Començar a caminar de nou, nova pell, noves amistats, i cremar tot el que olor de vent i marxar lluny de tots i tots ben lluny. Any zero! Moltes gràcies! Música secreta. Ai, vida tu. La música secreta... Està bé, això de la música secreta. És Sí. alguna cosa que és només per tu, que no la vols compartir? No, jo Què és? jo no crec que sigui això la música secreta. No sé. Jo crec que, al contrari, vull dir que dels teus secrets en fas una música, no? Dels teus secrets més interiors, dels teus... bueno, de les teves paranoies, de les teves històries, en definitiva dels teus secrets, perquè moltes vegades quan composes i el que estàs fent és explicar secretillos, Ja. Amb Vull dir música que- i posant la veu Jo crec una que altra. sí, perquè estàs manifestant públicament, quan la fas pública aquella cançó, no? Coses íntimes Alguna teves, angoixa, secretillos, alguna por, coses que d'allò, potser hi ha... Alguna alegria. I ja saps tu que a vegades entre línies Sí, dius sí, coses que hi ha hi ha missatges. algú que es pot Sí. donar per entès o no. No? I és un secretillo el que estàs fent. Aquesta és la idea, no? M'agrada la paraula música secreta. Jo crec que la música és secreta. Secret és com alguna cosa que tu la vols per tu. Allò, que la valores molt, que després potser hi ha molta més gent que la comparteix, però en principi és algo molt valuós, no?, per tu, una cosa secreta. Claro, una cosa secreta, no una cosa que, hòstia, això només jo, per Especial. mi, bum, especial, i quan la fas pública el que estàs fent és despullar-te, no? Dir, hòstia, ja deixa de ser un secret, no? A vegades no ho aconsegueixes, i segueix sempre sent un secret, perquè dius, hòstia, no ho ha entès ningú. No ho ha entès ningú. I puc estar tranquil i puc anar per Caldes perquè ningú em mirarà raro, perquè ningú Ningú ha ha entès entès. res del que volia dir, no? Això crec que és... Ara, la finalitat de la música no crec que sigui fer secrets.
som músics. Crec que sí, jo crec que sí. Fem música, no? Fem música. Fa molts anys, no? Doncs